l'atur continua baixant a Terrassa. Durant el mes d'abril ho va fent 408 persones. Es baixa de la barrera de les 16.000 persones sense feina, un fet que no es produïa des del 2008, just quan va començar la crisi. Hem pogut parlar amb la família de quatre membres amb discapacitat que va patir fa uns dies el robatori de la seva furgoneta adaptada. De moment i de manera provisional, la companyia asseguradora li ha facilitat un vehicle de lloguer perquè pugui seguir realitzant la seva activitat diària. Tot i així, volen endegar una campanya de micromecenatge per tal que la família torni a disposar del seu mitjà de transport i recuperi així la llibertat de moviment. El Terrassa Futbol Club depèn de si mateix per classificar-se automàticament per al play-off d'ascens aquest mateix diumenge, quan queden només dues jornades per acabar la Lliga. L'equip agarenc rep la Pobla de Mafumet, sabent abans els resultats de Vilafranca i Sant Andreu. Hola, bona tarda. El mes d'abril ha estat un mes prou bo pel que fa a l'atur a Terrassa. Hi ha 408 persones menys que tenen treball i per primer cop en 9 anys es baixa de la barrera dels 16.000. Al conjunt de la comarca la tendència ha estat semblant. L'atur segueix baixant a Terrassa. A 30 d'abril la ciutat tenia 15.671 persones sense feina, 408 menys que al març, un 2,5% de disminució. Des de finals del 2008 no es baixava dels 16.000 aturats. En el darrer any el nombre d'aturats ha baixat en 2.620 persones, un 4,3%. La taxa d'atur a finals d'abril és el 14,7% i per primer cop en molts anys baixa del 15%. A la comarca l'atur ha seguit una evolució semblant. La taxa a 30 d'abril és del 12,8%, amb 55.118 persones sense feina. Són 1.748 menys que el març, un 3,1% menys. Respecte a l'abril del 2016, el col·lectiu de desocupats a la comarca ha baixat en 8.568 persones, un 13,5%. La SECOT valora positivament la reducció de l'atur i, sobretot, que s'hagin incrementat les afiliacions a la Seguretat Social i les contractacions indefinides. La patronal demana que es defineixi un nou marc de relacions laborals adaptat a la realitat econòmica i empresarial, però que a la vegada actuï en previsió. També demana aprofundir en les reformes que estimulin l'activitat econòmica i polítiques que millorin la productivitat i la competitivitat en les empreses. Canviem de tema. La setmana vinent, en concret dimarts 9 de maig, s'inauguren les instal·lacions de La Rambla, uns nous serveis funeraris de Terrassa. Es tracta d'un nou servei de la previsió, l'entitat terrassenca amb més d'un centenar d'anys d'història i prop de 20.000 mutualistes. La setmana que ve Terrassa comptarà amb tres noves sales de vetlla, les úniques dins el centre urbà. És La Rambla, la nova marca de serveis funeraris de la previsió terrassenca, de la que podran fer ús, sobretot els mutualistes, però també persones externes a aquesta entitat d'economia social. I és que les noves sales de vetlla permetran acollir 900 difunts cada any, quan de mitjana moren 250 mutualistes de la previsió. De fet, es tracta d'una inversió a mitjà termini, ja que el creixement demogràfic de la ciutat fa preveure que les 10 sales del tanatori municipal aviat quedaran curtes. Són 3 sales de vetlla, batejades amb els 3 cims referents a la comarca: La Mola, el Montcau i Montserrat. Totes tres molt àmplies, amb molta llum i poc soroll, que configuren un ambient íntim i de recolliment. Dues de les sales es poden convertir en una de superfície doble quan les necessitats d'aforament ho requereixin o en casos de dos difunts simultanis en una mateixa família. Volem oferir aquest tret diferencial d'estar al centre de la ciutat, que s'hi pugui venir a peu, que puguin venir els veïns del difunt a despedir-se i no tinguis que agafar una complexitat, diguem-ne, de transports, i, a altra banda, aquesta intimitat, aquest espai recollit i molt personalitzat i molt recollit. També volem fer, com dèiem també abans, els enterraments, fer-los molt adaptats a el que cada família pensa, requereix, li agradaria fer-ho, i per tant aquí estem molt oberts a trobar solucions i donar flexibilitat a diferents circumstàncies familiars que hi hagin. Les noves sales de vetlla de La Rambla, serveis funeraris, estrenen els 1.500 metres quadrats de la primera planta d'aquest edifici, construït el 1992. Són llogats per un període de 25 anys i la previsió ja ha invertit 1 milió d'euros. El disseny de l'espai ha anat a càrrec dels arquitectes Joan i Oriol Boada i tots els proveïdors de l'obra immobiliari són de Terrassa. Els usuaris i visitants podran deixar el vehicle a l'aparcament que compartirà amb el supermercat que hi ha just a sota. La nova oficina de la Mútua General de Catalunya a Terrassa ha fet aquest dijous una jornada de portes obertes destinada als mutualistes i ciutadans en general.
L'equip assistencial de l'asseguradora s'ha encarregat d'explicar als assistents tots els serveis que ofereix. La nova delegació de la Mútua General de Catalunya està operativa des de finals de l'any passat a la plaça del Progrés. Fins aleshores estava situada al carrer Mare de Déu dels Àngels. Les noves instal·lacions disposen de tot l'equipament necessari per oferir la millor atenció als mutualistes. Per exemple, figura l'espai Mútua, un concepte de servei que, segons els seus responsables, va més enllà d'un simple espai físic. D'aquesta manera, el pla de renovació i canvi d'ubicació de les oficines de la Mútua General de Catalunya, iniciat el 2013, ja ha finalitzat. Són 21 les oficines arreu del territori amb la nova imatge de la Mútua General de Catalunya. De la comarca destaquen, a banda de Terrassa, les delegacions de Sant Cugat i Sabadell. Una delegació de la Junta Directiva de l'Associació de Venedors Ambulants del Mercadal s'ha reunit aquest dijous amb l'alcalde de Terrassa per parlar sobre el funcionament del mercat i proposar mesures per a poder millorar-lo. El president José Martínez i el vocal Jaime Santiago han expressat a Jordi Ballart la preocupació sobre el top manta i la necessitat de mantenir els controls i no baixar la guàrdia amb aquest tema. També li han preguntat quina és la previsió per acabar les obres a la mitjana de l'Avinguda Béjar fins a l'Avinguda del Vallès. A més, han demanat a l'alcalde una rebaixa en les taxes que han de pagar tenint en compte la baixada que s'ha produït en les vendes. Hem pogut parlar amb la família de 4 membres amb discapacitat que va patir fa uns dies el robatori de la seva furgoneta adaptada. De moment i de manera provisional, la companyia asseguradora li ha facilitat un vehicle de lloguer perquè pugui seguir realitzant la seva activitat diària. La família de Arqué Márquez ens obre les portes de casa seva amb el millor dels seus somriures. A la seva llar s'hi respira alegria i molta amabilitat, tot i les circumstàncies que els ha tocat viure. Els 3 fills de l'Ignasi i l'Amparo estan afectats per atàxia telangiectàsia, una malaltia neurodegenerativa, congènita i hereditària que, igual que el seu pare, els obliga a anar amb cadira de rodes. És una malaltia molt dura perquè és molt incapacitant. És una malaltia incapacitant. Moltes vegades el meu fill la defineixen com que estan presoners en el seu cos, perquè ells tenen les facultats i les voluntats de fer les coses, però el seu cos no els hi fa cas. Tristament, aquesta família del barri de Poblenou, zona esportiva, va ser notícia ara fa 2 setmanes, després de patir un robatori dramàtic. Durant la matinada del dijous 20 d'abril, els van sostreure la seva furgoneta adaptada, una Mercedes Sprinter valorada en més de 50.000 euros. Davant d'aquesta fatalitat, l'Amparo Márquez agraeix totes les mostres de suport que han rebut i mira de passar pàgina amb actitud positiva. Hem d'intentar fer la vida el que fa tothom, doncs sortir, anar a l'escola, anar a un centre ocupacional com és el cas del meu fill gran, doncs sortir a fer les coses diàries que faria qualsevol família normal. Aquesta família forma part de l'AEFAT, l'associació que agrupa els afectats per atàxia telangiectàsia, una malaltia minoritària amb només una 30ena de casos detectats a tot Espanya. Un d'ells és l'Álvaro, el fill petit de l'Amparo i l'Ignasi, el qual viatja a Madrid cada 2 setmanes per participar en un assaig clínic d'àmbit internacional. Si no s'estudia, si no es fa, no s'actua, doncs aquesta malaltia continuarà com aquesta, com altres, continuaran sent rares i continuaran els que pateixen doncs, sentir-se segregats. De moment i de manera provisional, la companyia asseguradora ha facilitat un vehicle de lloguer perquè la família pugui seguir realitzant la seva activitat diària. Tot i així, està previst que properament s'iniciï una campanya de micromecenatge per tal que els d'Arqué Márquez tornin a disposar del seu mitjà de transport i recuperin així la llibertat de moviment. I ara us parlem del cas d'una altra família, en aquest cas de Rubí, angoixada pels problemes en l'estabilitat física del seu habitatge situat a la urbanització Vallès Parc. El fet és que hi ha risc d'esllavissament de les terres on s'aixeca la casa. Una família de Rubí viu atemorida davant la possibilitat que els terrenys que sostenen cases seves puguin desprendre. La finca del carrer d'Alfonso García Robles a la urbanització Vallès Parc es troba entremig d'un fort desnivell i la seva part posterior corre el risc de cosar la pendent i ensorrar-se. Les residents i propietàries de la casa asseguren que el problema s'origina l'any 2000, després d'un error administratiu.
Denuncien que l'Ajuntament de Rubí va donar per acabades unes obres quan a la constructora encara li faltava per fer un element de contenció. Segons la família, l'absència d'aquest mur ha fet cedir els terrenys de la casa al llarg dels últims anys, provocant uns danys que es fan visibles amb la inclinació d'una part del pati i múltiples esquerdes al terra, a les parets i a l'interior de la piscina. Mi madre limpiando la piscina, encontramos al día siguiente que se vacía. 36.000 litros filtradas por unas tierras que no las contienen ni un muro ni nada. Y mi madre decide llamar a un arquitecto, simplemente a un arquitecto superior para que le diera realmente qué es lo que pasaba. Y nos dijeron que este terreno se estaba cayendo. La Cristina viu aquesta angoixa amb la seva mare i el seu fill de 17 mesos. Un estat de desesperació que els ha fet renunciar a la part de dalt de la vivenda, utilitzant únicament la planta baixa i improvisant un dormitori compartit al garatge. Com a agreujant, la companyia asseguradora va rescindir el contracte en el moment que es va assabentar del problema, fet que va motivar una segona denúncia judicial per part de la família, després de la presentada per la suposada negligència administrativa. No estamos pidiendo dinero ni nada, simplemente pedimos que nos apilen ese muro para contener esas tierras, que no estamos hablando de tontería, estamos hablando de vidas humanas. Per la seva part, des de l'Ajuntament de Rubí treuen ferro a l'assumpte, desmentint l'existència d'un risc imminent per les persones davant d'una possible esllavissada. Assenyalen que l'origen del problema no recau en un error administratiu, sinó en la construcció de la piscina de la pròpia demandant. De fet, l'informe dels tècnics municipals constata que es va construir una única plataforma d'anivellament i no dues, tal com es grafiava el projecte d'obres. Aquesta irregularitat va comportar un moviment de terres no previst i això, segons el consistori, va sobrecarregar els terrenys provocant les esquerdes actuals. Després d'una vintena d'instàncies registrades a l'Ajuntament des del 2001, està previst que l'alcaldessa de Rubí, Ana Maria Martínez, es reuneixi amb la família afectada aquesta propera setmana. La sala d'actes de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa ha acollit aquest dijous una xerrada sobre els 25 anys dels Jocs Olímpics de Barcelona i el paper de Terrassa com a subseu. Organitzat per l'Aula Gran, l'acte ha anat a càrrec de responsables de la comissió formada per l'Ajuntament de Terrassa i Hockey per Terrassa, entre ells Josep Cadalso i Francesc Salvatella. En presència de la torxa olímpica, els ponents han rememorat l'èxit organitzatiu d'aquell esdeveniment, l'experiència viscuda i els moments més rellevants per a la història de la ciutat. El Terrassa Futbol Club podria certificar aquest mateix diumenge el seu accés als play-off d'ascens quan falten només dues jornades per acabar la fase regular. Ha de guanyar a la Pobla de Mafumet i esperar que Vilafranca i Sant Andreu no guanyin. El Terrassa depèn de si mateix per classificar-se automàticament per al play-off d'ascens aquest mateix diumenge, quan queden només dues jornades per acabar la Lliga. El conjunt d'Agustín Vaques rep la Pobla de Mafumet a les 5 de la tarda, sabent què hauran fet Vilafranca i Sant Andreu, que juguen a les 12 del migdia. Una victòria garenca, combinada amb una ensopegada dels seus rivals, certificaria la seva participació en la promoció. La plantilla està preparada per gestionar aquesta situació. Sabiendo los resultados que, quieras o no, ejerce un poco de presión porque han ganado o por lo que sea, tienes que engancharte a ellos. Simplemente olvidarnos de lo que hacen los demás, dependemos de nosotros mismos, que es lo más importante, que no tenemos que depender de que si uno pierde o tenemos que ganar y esperar resultados. Sabiéndolo, debemos de gestionarlo bien, pero independientemente de eso, la idea es un poquito como la semana pasada, salir a ganar el partido, a ganar los tres puntos, para tenerlo lo más pronto posible en el caso de que los resultados por la mañana nos hayan favorecido. En el caso contrario, pues evidentemente tendremos que ganar para poder seguir estando en esas cuatro plazas. El aspecto mental yo creo que es muy importante dentro de un equipo de fútbol y yo creo que ahora mismo en ese sentido estamos al 100%. 6 victòries consecutives i 587 minuts sense encaixar cap gol han catapultat el Terrassa fins al play-off. El cos tècnic, però, guarda màxim respecte per la Pobla, que ve de derrotar la muntanyesa. El filial del Nàstic, setè a la classificació, no s'hi juga res. Arriba amb bona dinàmica, havent perdut només un dels últims 19 partits. Això sí, els seus 18 empats han acabat hipotecant les seves opcions d'ascens. A pesar de que no se juegue nada a nivel clasificatorio, sí que se juegan mucho a nivel individual, del posible destino que puedan tener el año que viene, ya sea en la Pobla, ya sea en el Nàstic, ya sea en otros equipos, porque tienen seguro que todos un futuro muy prometedor,
Y bueno, será un partido evidentemente muy, muy complicado. Vaca es recupera David López, que estava sancionat, però fins dissabte no sabrà si podrà comptar amb el concurs de Joel Canyaveres, amb molèsties. Xapi Arnau, Borges o Raúl Torres acabaran completant la convocatòria. Oriol Gerit Mesa serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que comptarà amb l'animació del Drac Balú Castarot i Diables de Canaurell. El club preveu la millor entrada de la temporada després de convidar el futbol base de la comarca, però fa una crida a la ciutat per assistir-hi i donar un cop de mà a l'equip. Qui no hi pugui anar ho podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. La transcendència d'aquest partit que disputarà diumenge al Terrassa Futbol Club amb la Pobla de Mafumet, l'últim a l'Olímpic de la Lliga Regular i que podria significar la classificació matemàtica per al play-off d'ascens, ha motivat una nova promoció del club egarenc per omplir les graderies de l'estadi. Tot i que s'espera una important afluència de públic, el club egarenc convida tots els jugadors de les categories inferiors dels equips que conformen l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. També els professors i els alumnes de 8 col·legis que han participat al Batec Experience. D'aquesta manera, el Terrassa Futbol Club busca un nou rècord d'assistència al camp. I és que la classificació per al play-off podria ser matemàtica si el Sant Andreu o el Vilafranca ensopeguen en els seus partits respectius que juguen a les 12 del migdia. I ara, waterpolo. El Club Natació Terrassa ja està a semifinals després de superar l'eliminatòria de quarts de final davant el Sant Andreu. Aquest proper dimecres, dia 10, a 8:45 del vespre, el Natació jugarà el primer partit d'aquestes semifinals contra el Sabadell. Serà a les instal·lacions de Can Llong. El Club Natació Terrassa s'ha classificat per a les semifinals del play-off pel títol a la divisió d'honor masculina. Després de superar novament aquest dijous el Club Natació Sant Andreu a la piscina Pere Serrat per un ajustat 6-7. Ara els de Dita Covacho s'hauran de veure les cares amb el Club Natació Sabadell per una plaça a la final. Els agarencs han començat molt forts i ràpidament han marxat en el marcador, dominant clarament els dos primers quarts. Han arribat a manar per 4 gols de diferència, 1-5, tot i que al descans els locals han deixat l'avantatge en només 3. Un gol de Marc Salvador al tercer quart, que situava el 2-6, tornava a encarrilar el partit per al Natació Terrassa, però el conjunt de Dani Ballart ha reaccionat amb un parcial de 3-0, que donava de nou emoció als últims minuts. Ha estat llavors quan Iñaki Aguilar, excepcional al llarg de tot el partit, ha començat a fer un autèntic recital d'aturades, la darrera evitant l'empat del seu rival. La lectura ha sigut la importància d'anar per davant i ser conscients de que, tot i que vas per davant i ells se t'apropen, no deixar que en cap moment ens empatessin. No? La nostra defensa, amb la gran actuació que ha estat a l'Iñaki, que jo crec que ha sigut el jugador del partit per totes les grans aturades que ha fet, sobretot l'última aturada de l'última jugada amb un contraatac del Sant Andreu, però jo crec que això, no? Que arribem en un bon moment per trobar-nos al Sabadell, a semifinals, ens estem trobant molt còmodes, ens estem agradant. El primer partit de l'eliminatòria de semifinals es jugarà a Sabadell el dimecres 10, mentre que el segon, l'àrea olímpica, serà el divendres 12 a 8:45 del vespre. L'altra semifinal la disputaran l'Atlètic Barceloneta i el Club Natació Barcelona. Arriba, doncs, l'hora de la veritat pel Natació Terrassa, la divisió d'honor de waterpolo, i també arriba l'hora de la veritat pels diferents equips d'hoquei, tant masculins com femenins, de Terrassa. Aquest cap de setmana tenim els quarts de final, pensant ja en la Final Four, que s'ha de disputar la propera setmana a Can Sales. 5 equips terrassencs buscaran aquest cap de setmana una plaça per la Final Four de la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba, que es disputa a Can Sales del 12 al 14 de maig. En categoria masculina, Club Egara i Atlètic tenen el factor camp a favor en l'eliminatòria de quarts de final. Els de Sisu Ventalló surten com a favorits davant el Complutense. El primer partit es jugarà dissabte a les 3 de la tarda, mentre que el segon serà diumenge a la 1 de la tarda. Més complicat ho tindrà l'equip de Dani Martín davant el Júnior, però els anfitrions de la Final Four tindran el suport de la seva afició, un valor afegit a tenir en compte. Tots dos partits es juguen a la 1 de la tarda. Qui parteix sense opcions d'arribar a semifinals és el Terrassa, que com a 8è classificat de la fase regular es veurà les cares amb el Polo a l'Eduardo Dualde. Tots dos partits també seran a la 1 de la tarda. En categoria femenina hi haurà doble representació local, a Megara i Terrassa. El conjunt del Pla del Bonaire serà l'únic que tindrà l'eliminatòria de quarts a casa. El seu rival és la sempre combativa Reial Societat. El partit de dissabte serà a la 1 de la tarda i el de diumenge a les 11 del matí. Per la seva banda, l'equip de les Pedritxes juga a Sant Cugat contra un júnior que aspira al títol. Els dos duels es juguen a 2:15 del migdia. Oh!
Durant les últimes setmanes els hem anat informant del tancament de la sala Factoria de Terrassa, un tancament que en un principi era un traspàs i un canvi de nom. L'efímera nova sala de Street Music, però, també va haver de tancar per problemes econòmics. Tot i que els mateixos promotors del Factoria van assegurar mantenir el programa de concerts, avui hem sabut que el concert de Sense Sal aquest dissabte serà l'últim. Finalment, no s'ha pogut tancar cap compra i dilluns, doncs, Factoria començarà la liquidació. Els fins ara responsables de la sala, això sí, estan treballant per reubicar en altres sales els concerts pendents. El de la setmana que ve, el de Doctor Prats, es farà a la sala Tocata, curiosament, al mateix espai on va néixer Factoria, al carrer Bruc. L'adaptació infantil de l'òpera de Rossini torna al Teatre Auditori de Sant Cugat per tal d'acostar el gènere als més petits de la casa. La producció del Petit Liceu ja va passar per l'emplaçament santcugatenc el 2011, l'any de la seva estrena. La companyia La Baldufa representa l'obra durant tota la setmana pels escolars. Una fletxa, una poma, un nen, l'aventura d'un heroi suís ballester. Un grup de comedians i músics entren a escena com si arribessin a la plaça d'un poble per explicar als més petits la llegenda de Guillem Tell. Una adaptació de l'òpera de Rossini a càrrec de la companyia lleidatana La Baldufa, que ha resumit en una hora les quatre que dura l'obra original. Acostar un gènere d'aventures amb els nens, amb l'òpera de Guillem Tell. I ha sigut, doncs, amb recursos de titelles i visuals i d'actors còmics, hem fet que els nens puguin gaudir d'un llenguatge que és molt bonic, però és una mica difícil pels nens. A partir d'objectes, titelles, projeccions i d'un atrezzo que es va modificant a mesura que ho requereix la història, els actors apropen els nens i nenes al gènere operístic amb música en directe. Durant tota la setmana, l'adaptació de Guillem Tell torna a representar-se al Teatre Auditori després de passar-hi en la seva primera gira ara fa 6 anys. Els alumnes de diverses escoles de la ciutat han pogut gaudir de la llegenda aquesta setmana i dissabte a les 6 de la tarda tindrà lloc la sessió oberta al públic familiar. Fins al 28 de maig es pot visitar a la sala La Galeria del Centre Cultural de Terrassa l'exposició d'escultures de Marta Moreu, Equilibri i Força. Marta Moreu és la creadora d'aquesta mostra que defineix com un viatge introspectiu a l'interior de l'home. Moreu és una escultora catalana nascuda a Barcelona el 1961 i que ha estat vivint i desenvolupant el seu art per diferents llocs del món. Ara ens apropa a l'espai La Galeria aquesta exposició, que consta d'una trentena d'escultures de diferents tamanys. Amb aquesta mostra tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció, que vagi bé, bona tarda i bon cap de setmana.